i diu el següent. Solament tu m'hi apareixes reflectida. Avui, com altres vegades ho he fet, he passat pel davant del clos on ens besàrem per primera vegada. En el pensament i un pessigolleig als llavis, he rememorat la voluntesa dels teus tremolosos mentre em deies tu m'estimes. I he pensat en tot allò que m'hauria agradat que fossin. Sense aturar-me, però, m'anava preguntant què em quedava d'aquestes paraules que era jo, ara, interiorment, i les pronunciava. No obstant, a tu, sempre a tu darrere aquella porta com un espectre, i veig, efectivament,